A la reunió que van mantenir ahir la senyora Armengol i el senyor Pedro Sánchez, el que hem de dir nosaltres des del Partit Popular de les Illes Balears és que ha estat una reunió decepcionant. I realment som un poc pessimistes davant el que és la tramitació del règim especial de les Illes Balears i també en el que és tocar tot el que tenim del sistema de finançament a nivell de totes les comunitats autònomes. Nosaltres seguim mantenint des del Partit Popular de les Illes Balears que han d'exigir que el règim especial de les Illes Balears, que estava pràcticament per aprovar fa tota una sèrie de mesos amb el govern del Partit Popular a Espanya, com dic, nosaltres aquí el que volem és que quedi molt clar que l'any dia 1 de gener de l'any 2019 volem que estigui en funcionament aquell règim especial de les Illes Balears. Un règim especial de les Illes Balears que, com sabeu, suposava uns 380 milions d'euros anuals en 3 grans blocs, un de fiscalitat, un d'inversions, també a les Illes Balears, i un altre que és en relació amb els transports de persones i de mercaderies. Nosaltres no podem acceptar que la senyora Armengol en aquells moments miri cap a una altra banda i no sigui contundent, com ho havia estat fins fa una sèrie de mesos, no sigui contundent amb el senyor Sánchez en quant a obtenir aquell règim especial de les Illes Balears. Vull recordar també que la senyora Armengol va renunciar